jove, amb els cabells foscos com les roques de fa anys, amb els llavis vermells com les terres de l'interior, els ulls d'un blau verd cristal·lí com les aigües i una pell clara i fina com l'arena del sud. Nura era l'encarregada de protegir Menorca. Aquell jove amb la pell morena, amb els cabells llargs i arrissats i aquella barba, va arribar a l'alzinar i quan estava en aquell alzinar se li va aparèixer com una noia, com